L'olor de cafè dels matins quan em llevo amb tu. Els plats del sopar que ningú té el valor de rentar. I penso en tu a cada moment des que el sol treu el cap pel tag amanent i va il·luminant els somriures de la meva gent. El parell de mitjons de colors oblidats dins el llit. Els veïns del tercer que se'm queixen dels teus crits d'ahir. I quan dius que tens pressa... Però... Encetem nova setmana del termòmetre i com cada dilluns continuem comptant aquí a l'estudi amb alcaldes de les comarques d'Osona, el Moianès i el Lluçanès. En aquesta ocasió fem parada a Centelles per conversar, per comentar l'actualitat amb el seu alcalde, Josep Paré. Ho fem venint d'un cap de setmana on dissabte doncs, era un dia marcat pel 25N, pel Dia Internacional contra la Violència envers les Dones. Sabem també que Centelles, ara comentarem molts temes, però s'ha acabat de constituir el Consell d'Infants. Saludem a l'alcalde Josep Paré, que ja el tenim preparat. Començarem amb aquests temes, però evidentment avançarem amb d'altres, perquè Centelles, com sempre, té molts temes d'actualitat ben destacats. Alcalde Josep Paré, ben trobat aquí a la casa. Com estem? Moltes gràcies i molt agraït de compartir un cop més aquesta tertúlia que al final doncs, ens permet acostar la realitat local al conjunt de les comarques veïnes i dels pobles veïns. Per tant, molt agraït d'estar aquí amb vosaltres. A Centelles sempre ens doneu feina perquè teniu sempre temes d'actualitat en ple ordre del dia. Alcalde, però el que farem és, venim d'un cap de setmana on s'ha celebrat d'alguna manera el 25 de dissabte, el 25 de novembre, Dia Internacional contra la Violència envers les Dones. Centelles, evidentment, aquest dia també es va tenir molt en compte i després comentarem el tema de la Constitució del Consell d'Infants. Comencem, però, amb el 25N, comentari de com s'ha viscut a Centelles. Jo, si em permeteu, el 25N està marcat també pel final de gira dels Catarres, perquè el 22 de novembre sabeu que els Catarres tenen molts vincles amb Centelles, entre d'altres hi han estudiat i, per tant, la Roser és del municipi, igual que la família, per tant vol dir que és un municipi i és molt seu, i del 22 de novembre al 25 de novembre a la Sala Polo han estat fent un cicle de concerts molt especial per ells, amb artistes convidats, i per tant doncs, aprofito a felicitar-los per aquesta trajectòria, nou disc, un final de gira doncs, que per ells era molt, molt apreciat, que el 22 de novembre coincidia precisament amb quan ells van començar a tocar i, per tant, doncs, ha sigut uns concerts que els han viscut amb molta emotivitat i que les persones doncs, que els coneixem, que hem vist doncs, evolucionar el seu èxit, doncs, ens fa molta il·lusió el que estan fent i, per tant, doncs, un element més, ara quan ho deies, de com Centelles a vegades aporta sorpreses, aporta elements culturals, elements esportius, elements socials i que com a ajuntament i com a alcalde doncs, ens... És un honor molt gran de poder-ho veure i, evidentment, doncs, és un exemple més del que es fa a Centelles. I el passat 25 de novembre, precisament, van coincidir també dues coses, no?, en el municipi, que és, per una banda, una activitat comercial, doncs els botiguers, els comerciants del municipi, vinculats doncs, amb altres serveis doncs, que presten la seva activitat en el municipi, doncs van fer el que es diu el Violeta... del cap de setmana, per tant, van voler integrar doncs, el 25N amb una activitat comercial, per tant, vol dir que el dissabte es va veure motivat per aquest element. També, i com no, ha sigut un cap de setmana marcat per la solidaritat, recollida del Banc d'Aliments, i per tant, doncs, agrair totes les persones doncs, que han estat aportant, han estat fent amb la seva tasca de voluntariat doncs, que aquesta campanya fos possible. Una recapta molt necessària perquè els bancs d'aliments locals, el centre de distribució d'aliments de Centelles en aquest cas, doncs s'hagi pogut nodrir de la solidaritat i per tant doncs a fer aquesta còpia d'aliments i en definitiva de material que s'utilitzarà per persones i per famílies de Centelles i des de la regidoria d'Igualtat i evidentment amb un treball transversal amb el municipi, doncs a través d'actuacions de gimnasos, de persones doncs, vinculades a l'esport, a l'activitat doncs, en el municipi, han complementat doncs, aquest acte reivindicatiu amb l'Associació de Dones del municipi i, per tant, doncs, un dia doncs, que ha servit doncs, per reivindicar, però poder-ho fer doncs, a través de dinamització. I crec que és molt interessant aquests formats perquè el que fan és
doncs, animar que la gent participi, però que també ho faci d'una forma sensibilitzada i que al final doncs, la millor manera de combatre aquest element greu que tenim com a societat, sortien enquestes fa pocs dies amb unes dades molt preocupants de com es qüestiona la violència de gènere entre el jovent. Per tant, vol dir que des de les administracions, des de les famílies i des de molts col·lectius hem de seguir reivindicant doncs, aquest element, protegint, evidentment, les persones que s'hi troben, però seguint fent actuacions, protocols i campanyes perquè aquest tema avanci i, per tant, doncs, que entre tots podem tenir unes dades més positives. Clar que va amb xacres com aquesta, per exemple, la violència de gènere. Això és una cosa que s'hauria de fer des de ben petits. Jo ara, a l'inici del programa, comentava la constitució del Consell d'Infants de Centelles, el nou Consell d'Infants de Centelles. Precisament és aquí on se'ls inculquen uns valors i una manera de fer i ara aquí amb calçador poso el tema del Consell d'Infants, perquè són edats on treballen doncs, temes importants. Aquest podria ser un, per exemple. Parlem d'aquesta constitució del Consell d'Infants, també, alcalde. Sí. No, i mira, a més t'agraeixo que ho treguis, perquè recordo un dels últims dies que estava aquí coincidia amb el Dia Internacional de la Gent Gran i a Centelles doncs, va coincidir que fèiem diferents activitats vinculades aquest envelliment actiu i pensades doncs, per les persones grans del municipi. I és veritat doncs, que la setmana passada, coincidint amb el Dia Internacional dels Infants, doncs, vam constituir el Consell d'Infants. Sempre ho fèiem a finals de novembre i els hi dèiem doncs, que ho fèiem perquè hi havia aquest dia pensat doncs, per ells, pels seus drets, pels seus deures i, per tant, un element històric molt, molt interessant. Però enguany doncs, va coincidir el mateix dia el fet de constituir. I és un acte que, ara que portem més de 15 anys com a municipi fent-lo, et dones compte de la importància que té, perquè els nois, noies que sortien, perquè entren quan fan 5è de primària i surten quan fan 1er d'ESO, doncs valoren molt positivament el que han pogut aportar, el que han après, estan agraïts amb les monitores, amb els nous companys, al final hi ha els 3 centres educatius implicats. Per tant, vol dir que també ajuntes infants, ajuntes centres educatius, ho fas amb un projecte educatiu, però que et serveix, doncs, per exemple, amb el Cau de Bruixes participen d'una activitat, amb activitats com el 25è o el 8 de març, doncs, que són actes molt reivindicatius amb aquests temes que dèiem de gènere, d'igualtat, doncs, també s'impliquen. L'altre dia doncs, des de l'Ajuntament ens passant que l'Espai Jove, el Centre Obert, doncs, també estan treballant perquè activitats que hi ha hagut aquest cap de setmana doncs, han ofert doncs, treballs fets per ells. I crec que és molt important formar amb una societat més participativa, però també més compromesa i que els hi donem eines als infants de que es relacionin, de que puguin contribuir a fer un poble millor. I jo, per exemple, amb el discurs que vaig poder fer doncs, adreçat als infants, evidentment, però també a les famílies i als equips directius i persones que porten la tutoria dels projectes, doncs els hi destacava 3 anècdotes, que és el Tractat Internacional de Defensa dels Infants és el més ratificat a nivell internacional. Per tant, vol dir que a vegades en un món globalitzat on sempre ens arriba la vessant més negativa, tenim conflictes arreu, situacions doncs, que a vegades ens preocupen, doncs, en canvi amb aquest tema dels infants doncs, és el que està generant més consens, per tant crec que és positiu. La Declaració Universal i tot el treball que s'ha fet doncs, és precisament per donar drets i deures als infants, per preservar-los, per protegir-los i a més amb elements tan bàsics com el tema de la pobresa, el tema de la salut, elements doncs, que estan molt vinculats a l'agenda 2030, als objectius de desenvolupament sostenible. Els hi posàvem èmfasi amb el regidor de la importància de treballar per les persones, de treballar per un planeta millor, de treballar perquè els pobles progressin i, per tant, de fer-ho, doncs, evidentment, vetllant la pau i vetllant doncs, aliances i ajuntar infants d'escoles és crear aliances. Vetllar per un món millor doncs, és vetllar per un poble millor. Poder parlar del tractat dels infants i parlar dels ODS és veure que és una cosa que els afecta molt a ells i que, en canvi, doncs, són molts els pobles, ciutats, països doncs, que hi estan treballant i que, per tant, això és molt important. I el tractat també posa en valor les persones que vetllen o que treballen pels infants. Per tant, aquí, evidentment, podríem parlar de molts col·lectius, però d'una forma molt concreta el personal vinculat al món educatiu. I crec doncs, que va ser un dia molt, molt assenyalat, que ens fa il·lusió perquè ja hi ha una llarga trajectòria i que les persones que hi entren amb molta il·lusió i els que en surten agraïts i més preparats doncs, per aquest món tan canviant amb el que vivim i que, per tant, estem contribuint a una societat molt, molt més justa.
Món canviant, com Centelles canviant, i és aquesta nova fornada de nois i noies que entren aquí al Consell d'Infants, que podrem experimentar també com viuen una de les notícies més importants que haurà viscut Centelles en els seus últims anys. Jo, alcalde, vull introduir el tema, fa un parell de dijous, que l'Ajuntament de Centelles formalitzava la compra d'aquests 16.000 metres quadrats de tot aquest complex industrial del vapor, Estavanell i Païssa. Aquesta és una de les notícies, sens dubte, més esperades per l'Ajuntament de Centelles, per Centelles, i amb més projecció de futur. 16.000 metres quadrats que passen ja a propietat municipal per transformar el municipi. 16.000 metres quadrats al centre. Al centre. Al centre, al centre. Que, per tant, jo crec que això és important, perquè a vegades surten oportunitats d'aquestes en els pobles i, per tant, hi pot haver altres elements doncs, que ens serveixin d'exemple, però que estiguis rehabilitant com a municipi un edifici tan emblemàtic com el Palau dels Comtes per convertir-lo en biblioteca, que estiguis treballant doncs, pel teatre per crear un entorn doncs, molt més adequat a les necessitats actuals i que puguis desencallar aquesta compra, doncs la veritat és que és una de les notícies segurament més importants per Centelles. Clar, això transformarà tot el centre del municipi, però també el municipi en general. Es punxarà el municipi. A més, aparcament, aquesta illa cultural serà molt més agraïda. És que tot això té una projecció espectacular. I, per exemple, jo lamento, quan he sentit discursos que deien que amb el tema urbanístic s'hagués pogut aconseguir una part d'espai públic, és un element de no entendre l'oportunitat que és això. I per això, com a equip, tant amb la campanya electoral com una de les primeres aprovacions que vam portar al plenari, que va ser precisament ratificar aquesta compra, doncs no va tenir l'unanimitat i, en canvi, doncs està clar que és un dels elements que contribuirà més a transformar Centelles, perquè és garantir que el fet que sigui públic evites doncs, que s'hi construeixi, per tant, que a nivell de densitat d'habitatge, en tot cas, tinguis altres entorns del municipi on fer-ho, garanteixes que tot el tema del centre, tant en temes de mobilitat com en temes d'accessibilitat, doncs, ho pots replantejar-ho d'una forma molt pensada per l'interès general i, per tant, des d'una vessant pública, i, a més, doncs, pots dotar d'espais per preveure equipaments. I amb això crec que hi ha elements que la gent entendrà molt clarament. De dir, Centelles pot necessitar un nou CAP, un nou centre d'atenció primària en el municipi? Sí, amb el temps segur. Ara s'està ampliant, però és una ampliació que segur que a 10 anys vista requereix d'un nou equipament. Centelles té habitatges dotacionals per gent gran? No. Per tant, és un servei que podrem plantejar, que podrem preveure. Per tant, vol dir que són equipaments, són iniciatives que, planificades amb el temps, contribuiran a que tant l'accés a serveis, l'accés al centre, la dinamització del comerç, tot el vincle amb la cultura, amb el teixit econòmic, amb el teixit comercial. Els aparcaments també prou importants. Sí, perquè al final, si tu vols repensar la mobilitat del poble, i ara que ens estan fent tant l'estudi d'accessibilitat com el de mobilitat, és un element central. De dir que tu realment pots fer que la gent entri i surti amb el vehicle, pots fer que la gent a peu, pots replantejar molts aspectes. I la veritat és que és una compra que l'hem viscut amb il·lusió des de que es va començar a iniciar el procés, a començar a tenir el finançament, a tenir doncs, preacords de compra-venda firmats amb la propietat, però que el dia que realment firmes la compra com a alcalde i que per tant saps que això passa a ser públic, passa a ser titularitat municipal, doncs la veritat és que com a equip és un dels dies més feliços que segurament tindrem a la nostra vida i que com a poble amb el temps es veurà l'encert d'haver-se mantingut ferm amb una decisió i haver-ho pogut fer possible. I per tant, ara tot el que es podrà anar generant en el municipi tindrà molt a veure amb això i tindrà molt a veure amb les persones. Per exemple, abans parlàvem amb el Consell d'Infants, no? Doncs igual que els hi hem d'agrair que facin el pas de ser consellers d'Infants, donar-los la benvinguda en aquest projecte comunitari, però també pensant en les famílies de Centelles i pensant en aquests infants, en aquests joves, hem de poder garantir doncs, espais de joc, per tant, hem de poder repensar els parcs, hem de poder repensar l'espai verd. Són elements que situen el nucli del municipi. Pots replantejar i actuacions en aquesta línia,
doncs la veritat és que s'obren possibilitats molt, molt maques. Doncs fa molta il·lusió doncs, el suport i com s'ha acollit aquesta notícia, però ara ve el més complex, que és obrir la participació als santallencs i santallenques i a partir d'aquí doncs, acompanyar-nos a tots per tal de fer possible aquesta execució i aquest desenvolupament. Estem parlant amb l'alcalde Josep Paré, alcalde de Centelles, de l'adquisició. Es va signar fa un parell de dijous aquesta compra dels 16.000 metres quadrats al centre de municipi i els 16.000 metres quadrats del complex del Vapor a Estabanell i Païssa. Aquesta participació, alcalde, com ens l'hem d'imaginar? A partir d'ara, un cop ja feta la signatura de la compra, com participarà i en quins terminis la població de Centelles? Nosaltres ara, per exemple, estem treballant a nivell de participació. Hi ha diferents iniciatives, per exemple, una molt concreta és amb el tema d'espais de joc, que ja vam crear doncs, comissions, ja hem fet un treball previ, però seguim demanant des de la regidoria de participació, la d'infància, que tot aquest treball de benefici dels espais de joc, dels espais públics i un treball molt transversal es tiri endavant. I tot el tema del Vapor, doncs tenim antecedents com el Palau, que per tant doncs, amb professionals que guin i orientin les sessions de participació puguem recollir realment inquietuds de la ciutadania, veure realment aquests plantejaments com es poden vehicular i a partir d'aquí doncs, anar fent diferents vies de participació, buscant els recursos per tirar-ho endavant. Però, per exemple, venim d'inaugurar un pàrquing solar amb 100 persones que s'hi han adherit i per tant ens ha permès tenir la primera comunitat energètica pública. Estem a punt d'acabar un segon pàrquing solar. Això què vol dir? Que si com a ajuntament has promocionat dos pàrquings solars, els has obert amb participació comunitària de comunitat energètica i en el centre tens un espai on hi vols fer aparcament i creus en la sostenibilitat i per tant en un desenvolupament sostenible, és que se t'obre la possibilitat de seguir fent projectes, de seguir demanant subvencions i de poder doncs, generar més aparcament, més generació d'energia i més projectes d'implicar a la gent tant en temes energètics com en temes socials, culturals, i jo crec que la participació n'hi ha molt en aquesta línia, de dir que s'impliquin en projectes, rebre les seves opinions, les seves inquietuds, els seus anhels i com a ajuntament doncs, poder-los acompanyar en un projecte que fa il·lusió per Centelles, però que a més serà un abans i un després la seva correcta execució. A través de la participació ciutadana, l'alcalde de Centelles ens està parlant de la projecció de nous projectes, amb aquesta participació ciutadana que anirem desgranant d'ara en endavant. Mm. Però, evidentment, tots aquests 16.000 metres quadrats, tots aquests nous projectes i grans projectes quedaran units amb aquesta illa cultural a... Ja es va fer fa molt de temps l'adquisició del Palau dels Comtes, un altre projecte que ja està en marxa importantíssim per Centelles, que ha d'acollir la nova biblioteca i, alcalde, cada visita és un punt obligat de consulta de com es troben les obres del Palau dels Comtes. Fa uns dies comptàveu amb la visita de l'actual presidenta del Parlament de Catalunya, exalcaldessa de Vic, especialista en noves biblioteques, perquè va ser la que va treballar, una de les persones que va treballar fort la Pilarín Vallès de Vic. Com va anar la visita i quin és l'estat de les obres del Palau dels Comtes? La visita de l'Anna R. és una de les visites que ens feia més il·lusió de poder acollir a Centelles, perquè quan es començava a parlar del Covid, Centelles té l'aula d'extensió universitària igual que la té Vic. I per tant ens vam parlar amb l'alcaldia de Vic, què fem? I vam consensuar què fèiem. La gent no ho va entendre, però vam decidir tancar-la. Encara no s'havien pres decisions a nivell global. L'alcaldia de Vic va prendre una decisió molt complicada, que no es va entendre, que era no l'ha marcat el RAM. I per tant, vol dir que quan tens una persona com l'Anna que exercia la capitalitat de Vic, un referent comarcal i que amb alcaldes doncs, que començava, amb alcaldes que teníem inquietuds en aquell moment per això, i et sents molt ben acompanyat amb un criteri, doncs la veritat és que com a persona i com a política, des d'aquell moment, evidentment l'havia tractat i tenia referències, però des d'aquell moment sempre li he tingut una estima molt, molt especial. I amb aquesta visita doncs, ho pots compartir-ho públicament i per tant ho pots posar en valor. Però a més, quan vam començar a treballar el projecte de la biblioteca, vam demanar en diferents moments que Vic ens acollís, ens ensenyés, i la veritat és que poder explicar a la biblioteca de Centelles que estàvem construint dins la biblioteca de Vic facilita molt. I per això des de Centelles moltes vegades ho diem. Qui es vulgui imaginar el Palau dels Comtes com a biblioteca, que vagi a Vic, que vagi a la Pilarín Vallès, perquè veurà que és un tipus de biblioteca molt, molt diferent,
I la veritat és que quan t'han atès bé fora de casa, doncs poder acollir a casa i explicar el nou projecte doncs fa il·lusió, i per tant va ser una visita que ens va permetre veure que les obres d'estructura i coberta estan molt avançades, que evidentment a final d'any tindrem pràcticament l'obra acabada i que dins del primer trimestre doncs la podrem ensenyar, podrem fer alguna jornada de portes obertes perquè es vegi i començar doncs a treballar amb l'execució del següent pas, que és realment generar aquesta biblioteca amb subvencions que ja tenim concedides, d'altres que estem treballant, i que al final doncs tinguem la sort de que el municipi pugui disposar d'aquest nou equipament. Per tant, al finals del primer trimestre de l'any vinent, l'obra grossa estaria finalitzada. Després quedaria no tota la preparació d'equació per la biblioteca. Nosaltres ara amb la biblioteca el que hem fet va ser adquirir el Palau dels Contes el 2019. Del 2019 al 2023 doncs treballar amb el projecte que volíem fer i diferenciar-lo en dos parts. Estructura i coberta, que és el que tenim adjudicat, i licitat, que és el que acabarà ara a finals d'any amb petits serrells doncs, que acabaran al llarg del primer trimestre del 24. I a partir d'aquí doncs, ja tenim el projecte de tota la biblioteca, que és un projecte tant econòmicament com molt més complex, per entrar en instal·lacions, entren acabats, i per tant serà una execució d'obra molt més llarga, i és la que realment ens permetrà tenir aquesta nova biblioteca Centelles a l'entorn de l'any 25-26. Un altre tema que hem anat comentant en diverses visites aquí a l'estudi, també, és el de la creació, ara ja amb una obra pràcticament finalitzada, del primer i únic, de moment, parc fotovoltaic d'unes dimensions importants, públic, municipal, en aquest cas a Centelles. Teniu previst, si no m'equivoco, alcalde, estrenar, inaugurar aquest parc fotovoltaic públic a finals d'aquest any 2023. Per tant, això ho tenim ja a tocar. Sí, és un parc solar que jo he dit en diferents ocasions i penso que és bo repetir-ho, que és una inversió d'un milió i mig, que la Diputació l'ha finançat amb un milió d'euros i que mig milió més ha anat a dos pàrquings solars i una comunitat de generació d'energia pública. Per tant, vol dir que són quatre projectes que hem fet a Centelles, que són una inversió que ronda els 2 milions d'euros i que Diputació ens ha acompanyat amb un milió i mig a través del programa Renovables 2030, un programa que a nivell de la comarca ha permès fer un abans i un després en temes de canvis de lluminària, generar noves instal·lacions d'autoconsum. I en el cas de Centelles, perquè teníem el projecte fet i teníem el tràmit urbanístic fet, doncs ens ha permès tenir aquest primer parc solar, i la veritat és que aquest desembre, abans del Nadal, per temes d'agenda de Diputació, doncs podrem inaugurar doncs, aquest parc solar, i la veritat és que amb els tràmits de legalització i tot plegat, la gent a partir de l'any que ve, doncs, tots els clients d'Electra Comercial veuran bonificat una part de la seva factura, precisament perquè ja estarem generant energia de forma pública. La visita de Josep Paré aquí al termòmetre es produeix pocs dies després de l'aprovació, alcalde, dels nous pressupostos de Centelles. Això passava el passat dijous, el dijous de la setmana passada. Podem explicar d'una forma més o menys sintetitzada, alcalde, de quina quantitat estem parlant, de quin pressupost i més o menys, en termes generals, com el podem explicar? El pressupost de l'Ajuntament de Centelles que hem aprovat per aquest any 2024 és un pressupost que ronda els 8 milions d'euros. Per tant, és un pressupost significatiu. A més, aquesta vegada és un pressupost que a nivell d'inversió en surt amb molt poca inversió, perquè hem volgut prioritzar doncs, unes petites actuacions complementàries a l'entorn del parc solar, alguna petita actuació al cementiri. Per tant, són menys de 150.000 euros, són menys de 200.000 euros d'inversió, dels quals una part precisament van a la franja de l'urbanització de Sant Pau, per tant, una franja de protecció, de seguretat, subvencionada també aquests 30-40.000 euros d'actuació. Per tant, és un pressupost que està molt pensat pels serveis que prestem a la ciutadania. I, per tant, és demostrar doncs, que el que realment estem oferint als centellencs i centellenques, del que ens en sentim molt, molt orgullosos, perquè al final quan diem que Centelles és un poble de serveis o Centelles és màgia, vol dir per al llarg de l'any programes, activitats que generen retorn econòmic, ajudes a les entitats, les dones a conèixer, per tant vol dir que hi ha tota aquesta part humana, social, cultural i lúdica. I després també tens tota una altra varietat d'equipaments, l'entorn d'educació, d'esports, d'atenció a la persona amb la vessant més transversal,
i que tots aquests serveis tenen un cost important doncs, pel municipi i que, evidentment, quan valorem positivament disposar d'una residència pública, d'una escola bressol pública, de centres educatius, quan parlem d'una educació que va des d'aquell moment de que l'infant apareix al món, que vol dir que ja tens l'escola bressol, ja tens programes a l'entorn de la salut, per tant, vol dir que ja tens una atenció des del primer minut fins a l'aula d'extensió universitària, el suport a l'Associació de la Gent Gran, vol dir que tot aquest entramat de projectes, serveis, doncs la veritat és que no podem obviar doncs, que tenen un cost públic important i per tant és un pressupost que demostra doncs, que evidentment amb els recursos que té i que pot tenir l'Ajuntament doncs, som capaços d'oferir tot això i posar en valor doncs, el que la gent està pagant dels seus tributs, de les seves taxes i de l'esforç doncs, que fa l'Ajuntament. I per això hem prioritzat sortir amb un pressupost molt ajustat. A més, venim d'aquesta adquisició del vapor, el Palau, els temes energètics. Per tant, també en un inici de mandat és important fer bé els projectes, planificar bé i poder doncs, tornar a activar doncs, a través de subvencions i altres recursos aquest dinamisme públic que és necessari, però que també requereix d'una planificació i una gestió molt prudent i molt rigorosa. Amb la intervenció dels pressupostos, ja ho deia, que el pressupost de l'Ajuntament de Centelles es fa en base a ingressos reals. Mm. I això és important que la gent ho sàpiga, perquè 8 milions d'euros donen per moltes coses. Bueno, donen per tenir molts serveis i donen per fer moltes activitats, però també s'han de gestionar bé. I la millor manera de poder-lo gestionar amb criteris és saber realment d'on surts, de quins ingressos disposaràs i, per tant, doncs, agrair a totes les persones, evidentment, que tècnicament estan implicades, però també doncs, a nivell polític tot el treball que fa l'equip per poder-ho gestionar i que és un pressupost que es complementa de les companyies elèctriques municipals, que es complementa de la residència pública. Per tant, vol dir que realment estem gestionant més de 12 milions d'euros al conjunt de la ciutadania a través d'aquestes actuacions. I ara, alcalde, no sé com ens ho farem, perquè ens queden un parell de minuts de programa i d'ara i fins que acabem l'any també hi ha assumptes d'altres que no hem comentat molt destacats a Centelles. Una importantíssima campanya de Nadal que va in crescendo any a any. Enguany, torneu a estrenar la campanya, de fet ho vèiem a través dels nostres informatius fa uns dies, 20.000 motius per comprar Centelles. Tothom qui compri aquest Nadal a Centelles comptarà doncs, amb l'opció de guanyar premis, 20.000 euros en premis, a tots els comerços del municipi. La Fira de la Tòfona, 14 i 15 de desembre. I també la Festa del Pi, una de les festes amb més pes de la Catalunya Central i del país, dia 30 de desembre. Sintetitzem aquestes tres grans cites. Centelles és màgia gràcies a la seva gent i a tothom que ho fa possible. I com que valorem molt, per exemple, el comerç local, aquest comerç de proximitat, doncs una bona manera d'incentivar-lo és tornar a posar 20.000 euros públics perquè es pugui fer aquesta campanya, que és una campanya que és molt interessant, perquè és dir, si tu compres a Centelles els dies previs al Nadal, per això la campanya va començar el 22 de novembre i acaba el 6 de gener, és dir, si tu participes, dones suport a aquest comerç local, doncs això et retorna en fidelitat a través d'una campanya doncs, que repartirà 20.000 euros i que permetrà doncs, que aquests 20.000 euros es puguin gastar en el municipi des de mitjans de gener, que farem el sorteig, fins a finals del mes de febrer. Per tant, és una campanya que realment s'allarga a l'entorn de 4 mesos, que contribueix a donar a conèixer els comerços i serveis del municipi, però que també doncs, és un clar missatge en agraïment a aquest petit comerç, a aquestes persones doncs, que donen o que ens garanteixen aquest comerç local, aquest comerç de proximitat, incentivar doncs, que la gent hi compri, els hi doni suport i com a Ajuntament doncs, els acompanyem a través d'aquesta campanya. La Fira de la Tòfona, dies previs a Nadal, ensenyar com manipular el producte, com comprar-lo amb productes de primera qualitat, amb activitats, amb cuiners de primer nivell, per tant, un cap de setmana molt interessant per estar a Centelles, el 16 i 17 de desembre. I després la Festa del Pi, 30 de desembre, que una festa que tots coneixem bé i, per tant, des de que la festa s'inicia al bosc fins que arriba el Pi al poble, segur que tothom trobarà aquell moment per viure-la amb intensitat, amb respecte, i que, per tant, des de l'Ajuntament acompanyem a l'Associació dels Galejadors i Galejadores de que facin possible aquesta festa, que ja s'hi està treballant i que segur que tornarà a ser un èxit
de poder-lo tirar endavant i de fer aquesta ofrena a la nostra patrona, Santa Coloma. Doncs, alcalde, d'ara fins a finals d'any, com a mínim, ens trobarem a l'estrena del nou parc públic fotovoltaic de Centelles, ens trobarem a la Fira de la Tòfona, en aquesta campanya de Nadal i, evidentment, també a la Festa del Pi, potser en d'altres ocasions, però aquestes són cites obligades. Josep Paré, alcalde de Centelles, gràcies per passar un dia més pel set del termòmetre. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Bé, doncs amb Josep Paré, alcalde convidat aquesta setmana aquí a Canal Taronja, el que fem és tancar el contingut d'avui aquí. Tornem demà amb més i nous temes, com sempre, des d'aquí, des del termòmetre de Canal Taronja Televisió. Moltíssimes gràcies per haver-hi estat un dia més. Que vagi molt bé. I és que per mi els teus defectes són tan espectaculars. Ningú podrà fer-me dubtar que vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu.